testimoniar quina és la realitat en les tècniques de teràpies intravenoses en els hospitals, modificar hàbits i materials de nova generació en base a guies i a l'evidència científica és el recte d'Incativ. Incativ és un programa de, com diu el nom, d'indicador de qualitat de teràpia intravenosa. Sorrgix este programa allà per l'any 2009 en el que vegem que la teràpia intravenosa doncs, no està en les condicions més òptimes que veu enfermeria. I a partir d'ahir eh, creem este programa un, un grup d'enfermers, en molta vocació docent, investigadora, i el que fem és fer un software que puguem avaluar aquesta qualitat de teràpia intravenosa veient una observació molt ràpida, de baix cost, i que no consumisca molts recursos. El programa naix el 2009 de la mà d'aquest grup d'investigació. Vuit anys més tard hi ha 32 hospitals adherits al programa i grans resultats en indicadors com ara la flebitis. La bibliografia parla de flebitis des d'un 7 a un 10% i nosaltres ara estem actualment en un 6, en un 5 i anem rebaixant-la contínuament. Quan més formació anem donant, més anem abaixant que no sabem fins a quin punt arribarem. L'ideal seria arribar a una flebitis zero, però bueno, això és molt, molt difícil. Sensibilizar y formar el personal enfermer sobre la necesidad de mejorar las técnicas y hábitos para conseguir mayor seguridad para el paciente y para el profesional es el objetivo de este programa. Lo que queremos es reforzar esas técnicas que tenemos en el día a día con la terapia intravenosa pero basada en guías con evidencia científica para poder un poco transmitir a nuestros enfermeros y enfermeras lo que son los cuidados de las vías venosas. Per aconseguir-ho, aquests professionals que avui es formen transmetran coneixement i experiència a les infermeres dels seus hospitals, formació en horari de treball que pretén aconseguir millorar la qualitat de l'atenció en els seus centres. Si arribem a tindre menys infeccions, doncs, lògicament estem millorant aquesta seguretat desbalals dels malalts i després el que estàvem comentant de, de, la, qualitat, de la qualitat, és a dir, la qualitat, és dir, com fem la faena, com som capaços d'anar millorant en aquesta faenes, és l'eterna pregunta no com ho fem. Reduir les taxes d'infeccions i augmentar la qualitat del servei i la seguretat en el pacient i els professionals mitjançant un programa basat en la prevenció i formació a través de l'evidència.